Baqueta futbolista és un llibre per a nens i nenes de 6 a 12 anys, escrit per l'escriptora M.J. Espejo. Aquest llibre el pots trobar a l'enllaç que figura a la caixa de descripció. Soc Mateo i la baqueta de la foto és Lupita. És la meva mascota i està amb mi des de que va néixer. Aquesta és la meva habitació. Aquí també tinc una foto de Lupita. Lupita s'ha fet molt gran. S'ha convertit en una baqueta preciosa que ja dona llet i ha tingut vedells. La granja és molt gran i hi ha molts animalets que corren i juguen al seu aire. Ha arribat el camioner que recull la llet. També fem a la granja formatge i mantega. Lupita, com cada dia, aprofita i s'asseu a la cadira dins del camió. Però no tot és feina a la granja. També juguem, sobretot al futbol. A Lupita li agrada fer de porter i sempre em fa riure fent tonteries perquè falli i així no li faci un gol. Però aviat apareix un intrús, un toro que no coneixem i que no té bones intencions perquè ens vol robar les nostres pilotes de futbol. Què passarà? Us avanço que una superbaqueta surt volant per defensar-nos. Aconseguirà la superbaqueta que el toro surti corrent? Els meus amics i els meus animalets volen seguir jugant. Ho aconseguirem? No et perdis aquesta meravellosa història.